Atzeneta d'Albaida, dins dels actes de les festes patronals i de moros i cristians, ha realitzat actes tradicionals com el que tenia lloc el passat dijous a la vesprada. Després de la missa corresponent, tots es van dirigir en passacarrer a l'Ajuntament per procedir a l'alçada de les banderes. Este és un acte que cada any es celebra des de fa molts i que els veïns d'esta localitat de la Vall d'Albaida continuen realitzant com els seus avantpassats. A poc, la regina de les festes, la regidora de l'àrea i l'alcalde alcen les banderes, la nacional, l'europea i la regional. Mentre, baix el balcó, expectants, els festers i el públic aplaudeixen al finalitzar l'alçada. Després, la banda de música continuaria acompanyant els festers, regina i cor d'honor per els carrers del municipi llançant masclets anunciant l'inici dels actes de les festes patronals, ja que les setmanes anteriors han tingut lloc les de moros i cristians. El dissabte al matí, gran quantitat de veïns van eixir al carrer per participar de la baixada del Santíssim Crist de la Fe i del Mont Calvari. Des de l'ermita i fins a l'església, el recorregut va transcórrer per diversos carrers i per on, en processó, els veïns van acompanyar ciri en mà al seu Crist. També van participar la Cor d'Honor i Regina, festers, clavarieses i corporació municipal. Una vegada ja a les portes de l'església, la imatge va ser entrada al temple per dirigir-la a l'altar i situar-la per realitzar la missa solemne. L'església plena de gom a gom. Tots els veïns assisteixen cada any a esta missa, la més important on se li rendeix homenatge al Santíssim Crist de la Fe i del Mont Calvari. En finalitzar l'homilia va tindre lloc la tradicional plegà, que consisteix en que les festeres reparteixen creuetes del Crist i els veïns realitzen un donatiu per a sufragar gastos de les festes. Sense dubte, els habitants participen tots els anys a la mesura que poden en esta convocatòria, perquè saben l'esforç que han realitzat els festers i festeres per a portar endavant les festes.